Doncs eh, molt bon dia a tots. Eh, jo sóc en José Armesto, sóc professor del, del Departament de Geografia Física i Anàlisi Geogràfica Regional de la Universitat de Barcelona i eh, des de l'organització es va decidir doncs, que portés jo, diguem-ne, l'acte o aquesta part de de del del matí, no? On eh, hem dedicat aquesta part precisament van decidir parlar de les polítiques de de desenvolupament rural. Llavors eh, els explico una mica eh, quin és eh, el el planning que tenim. Anem una mica justets de temps i, i llavors doncs intentarem fer la cosa el més lleugera possible. En primer lloc, jo els hi faré algunes petites reflexions al voltant de, del desenvolupament rural. Només centrar una mica el tema i, i dir quatre, quatre coses que considero que potser hem de tenir, hem de tenir presents. Després de, de la meva breu intervenció, donarem pas a les comunicacions d'aquest bloc que en principi tenim previstes que siguin cinc en aquest cas, tindran vostès després aniré donant pas a cadascuna d'elles i tindran al final de la meva intervenció un, un quadre resum d'aquestes eh, intervencions, tal com el que tenen a, al programa. I després d'aquestes eh, comunicacions, que sí que demano que siguin que s'ajustin molt a temps, que s'ajustin als, als 10 minuts que, que tenim previstos, doncs tindrem la, la intervenció eh, o, o obrirem el torn de debat amb els integrants de, de la fila 0 i després, si tenim temps, doncs obrirem el, el debat, espero que sí, a la resta de la sala. Bé, doncs eh, començarem amb... Amb la, amb la meva exposició, no sé si des de control eh, poden... Exacte. Eh? Eh, començarem aquesta, aquesta exposició, ja dic, eh, polítiques de desenvolupament rural, uh, alguns apunts, algunes reflexions, i per això doncs, jo he pensat, quan em van dir eh, podries parlar de polítiques de desenvolupament rural no?, a l'organització, doncs vaig dir bueno, com ho podem fer? Em va estar veient una mica el cap eh, al voltant de quin seria el, el, el plantejament que, que podríem fer. I vaig decidir doncs, fer una cosa eh, potser de massa senzilla. No? Eh, parlar una mica de, del context, parlar una mica també de la ruralitat o de les ruralitats en la, a l'actualitat, fer una brevíssima descripció de les polítiques de desenvolupament rural i finalitzar amb apuntar quins podrien ser els possibles, alguns dels possibles rectes de desenvolupament rural i parlar, també dir quatre conclusions. Miri, en aquesta diapositiva té quatre fotografies ben diferents. En una, en una apareix un medi rural que serveix com a suport d'una exposició artística. A la que tenen vostès a mà dreta, a la part superior, és una fotografia de casa nostra d'una masia encara en funcionament agropecuari, en aquest cas ramader, al Moianès. Tenim també una, un, un detall de l'entrada d'una masia de l'Alt Empordà, eh? de, del, pràcticament de la línia de litoral, però, però masia, eh? una masia amb, amb molta història, reconvertida en un allotjament rural. I a la darrera de les, de les fotografies que tenen aquesta diapositiva és un cartell d'una important empresa eh, vitivinícola d'aquest país on eh, se'ns anuncia que una de les seves prioritats és la lluita contra el canvi climàtic. Bé, doncs amb totes aquestes fotografies ja tenen vostès una mica el tast del que serà el món rural d'avui dia i de per on haurien d'anar les polítiques d'aquest món rural. M'imagino que la majoria ho té present, però el que tenim és que les polítiques de desenvolupament rural a Europa depenen duna cosa molt més gran de la que ja ens han parlat eh, al llarg d'aquest matí, que és aquesta cosa que diem que anomenem per les sigles, no? Per l'acrònim PAC, eh, la política agrària eh, comuna. Una política que no és nova, és una política que porta més de 50 anys en funcionament, però que eh ha anat intentant, diguem-lo així, resseguir o no, adaptar-se als nous condicionants. És una política que es va crear en un moment de postguerra, pensin, el 57 es crea la comunitat econòmica europea, el 62 comença aquesta política, és una de les polítiques primigènies d'Europa, i el gran objectiu d'aquesta política no era un altre que per un costat donar-li menjar als europeus, fins al 45 eh, la cosa havia estat complicada i la postguerra va ser molt complicada. Hem d'entendre-ho en, a, en aquest context de la política i, per altra banda, garantir als països un nivell de, dia, un nivell de vida digne. No? Diguem-ne, la distància entre camp i ciutat en aquell moment doncs, era mm, encara més important de la, que és, de la que és ara. El 2015, els reptes, els possibles reptes, doncs, eh, per un costat, 500 milions d'europeus. Per un altre, el que deia abans el director general, no? la tendència aquesta, la, la projecció del 2050, eh, 9.000 milions de persones al planeta. Eh, per un altre costat, una cosa que ja ha sortit, la lluita contra el canvi climàtic, la millora de la gestió sostenible dels recursos naturals i, com no, el manteniment dels paisatges amb una economia rural viva doncs això sobre el sobre el paper és el que pretén el que han de pretendre aquestes polítiques on situem aquest desenvolupament rural doncs aquesta PAC com vostès ben saben tenen tres dimensions que es connecten entre si sí, un recolzament al mercat i un recolzament a la renda el primer pilar del que es parla habitualment i un segon pilar que seria aquest del desenvolupament rural que és. On ens centrarem nosaltres aquest matí, no? Un desenvolupament rural que té un caire, diguem-ne, multisectorial i que pretén cobrir tots aquells àmbits que no estan coberts en el amb les altres dues dimensions de les que acabem de de parlar ara. La ruralitat actual, el món rural actual és un un món força complex. Tradicionalment, el món rural, què és el que li demanaven? El que li demanàvem al món rural era que ens proveís de matèries primeres i que ens proveís d'aliments. Això és el ABC de la història de la humanitat fins fa quatre dies, eh? aquest medi rural en aquest sentit. Ara, doncs ara la cosa ha canviat. Ja ens han anat dient algunes coses al llarg del matí. El món rural avui dia ha de respondre a noves demandes. Aquestes noves demandes, doncs, evidentment, continua sent una part important l'alimentària, però s'ha de tenir en compte la conservació del medi ambient, s'ha de tenir en compte el proveïment d'uns paisatges d'una certa qualitat i això de l'equilibri territorial que tantes vegades se'n parla. De tal manera que l'agricultor, el pagès, avui dia s'ha d'enfrontar a uns reptes importants. Per un eh, per un costat, eh, doncs mantenir un medi ambient saludable, per un altre costat, un territori equilibrat, un paisatge atractiu cap a la gent que ve, no només que viu al món rural, sinó que a més a més eh ve de ciutat. Uns eh, una preservació d'uns recursos naturals que eh són escassos en alguns sentits pensin, per exemple, en l'aigua, en el món mediterrani, i, i per un altre, que són recursos que són molt demanats, no només des del, món, des del punt de vista agrari. A més a més, ha de proveir uns béns comuns aquí, a una societat complexa, en la que els consumidors, tenim cada cop més coses a dir i en la que n'hi ha unes certes associacions ambientals que tracten de marcar o intentar marcar la pauta o de, com a mínim, de introduir qüestions a les agendes polítiques relatives a, a molts diversos àmbits. Tot això en un context de canvi climàtic també ha sortit al llarg del matí, el, encara que bueno, és una d'aquestes coses que es fa bandera, com veurem després a les polítiques, però després l'actuació específica i precisa, doncs jo tinc els meus eh, dubtes. Tot això, evidentment, fa que el desenvolupament rural que se li demana eh, als actors dels camps eh, catalans, però dels camps europeus en general, doncs sigui un desenvolupament rural ben diferent del que podíem entendre fa només uns quants anys. Per tant, hi ha un interès social pel futur dels espais rurals, uns espais rurals que, fixin-se en aquest cercle virtuós, en aquest cas, han de ser sostenibles, segurs, de qualitat i competitius. Tot això és una equació que sembla molt senzilla, però que després es revela com, una, bueno, com tot un repte. En definitiva, el desenvolupament rural esdevé una opció social destacable i també una estratègia territorial. I ressalto el de territorial perquè el territori, com a mínim, té aquestes tres dimensions bàsiques. Una dimensió productiva, una dimensió connectiva i una dimensió operativa. I aquestes tres dimensions s'han de respectar des del punt de vista del desenvolupament. On som? Doncs no m'allargaré massa perquè ja han parlat aquest matí i és la perspectiva més política que ja s'ha tocat d'una manera o una altra, però som en un nou marc de programació, eh, 2014-2020, on sembla ser que el territori eh, hauria de ser l'objecte de les polítiques que es proposen s'hauria de procurar un desenvolupament intel·ligent, sostenible, innovador, un desenvolupament endogen, multisectorial, territori, un enfocament territorial i ascendent, una potenciació dels partenaries locals i de la governança a multinivell, una innovació com a objectiu de les iniciatives i, sobretot, una cooperació i un treball en xarxa. Total, que per dissenyar, per, per dissenyar l'estratègia europea pel món rural han confluït dues de les seves grans polítiques, l'agrària, de la que parlàvem abans, i també la regional. Així que podríem dir que aquesta política de desenvolupament rural, que és relativament nova amb aquesta formulació, estaríem parlant de eh, començar als anys 80, va començar des d'una perspectiva més aviat sectorial i va acabar, o la tenim ara, amb un enfocament doncs, més territorial. Exemples d'això doncs, seria, per exemple, aquesta iniciativa Leader que ha aconseguit mobilitzar doncs, agents diferents amb una àmplia participació de la població local. Jo no m'aturaré, tampoc, perquè després ja se'n parlarà eh, de, de, de tot això i de si veritablement s'aconsegueix o no s'aconsegueix mobilitzar en aquesta població local. I una, diguem-ne, això de, del desenvolupament rural ha estat un factor tan potent que el que ha aconseguit és que alguns estats membres doncs hagin desenvolupat polítiques al respecte polítiques complementàries al que és la normativa europea. Un cas evident seria l'estat espanyol. L'estat espanyol, eh, amb la llei 45 2007 de Desarrollo Rural Sostenible, el que pretén és precisament això. Des del punt de vista de la, del nou reglament el 1305-2013 de la Unió Europea de Desenvolupament Rural, aquests són els tres objectius fonamentals, que són fomentar la compatibilitat de l'agricultura, garantir la gestió sostenible dels recursos naturals i l'acció pel clima. A mi aquesta formulació particularment em resulta doncs, com a mínim qüestionable, això d'acció pel, pel clima no tenim temps a parlar ara d'això, però bueno, aconseguir i aconseguir un desenvolupament territorial equilibrat de, la, de les zones eh, rurals. En aquest eh, reglament esmentat, a l'article 5è, s'especifiquen quines són les prioritats que han de marcar aquest desenvolupament rural en el futur. No? Transferència de coneixements i innovació, eh, millorar la viabilitat de les explotacions agràries i la competitivitat, eh, diguem-ne a, a tot arreu, ho diríem així més per resumir, fomentar l'organització de la cadena alimentària, in incloent transformació i comercialització, i benestar animal i gestió de riscos, restaurar, preservar i millorar els ecosistemes que, eh, diguem-ne, eh, els sistemes relacionats amb amb l'activitat agrària, promoure eh l'eficiència dels recursos i fomentar una economia baixa en carboni, o sigui, lluitar d'alguna manera contra el canvi climàtic i, si més no, adaptar-se. I finalment, fomentar la inclusió social, la reducció de la pobresa i el desenvolupament econòmic de les zones rurals. Fixi-s'hi, això és el que, diguem-ne, el que el desenvolupament, la llei de desenvolupament sostenible pretén. El que pretén és millorar la situació, en aquest cas l'espanyola, eh? vaig molt, molt ràpid perquè anem agafats de temps. El que pretén és millorar la situació socioeconòmica de la població i de les àrees rurals eh? i un accés als serveis de qualitat eh, coherent. Fixar una atenció preferent a les dones i als joves, eh, diguem-ne que aquesta política tindria un, un caire d'ordenació territorial i que les accions i mesures previstes eh, serien multisectorials, no? eh, amb una presència destacada del, del medi ambient, eh, com a mínim nominalment. I l'aplicació de la llei doncs, eh, el que requereix és un elevat grau de, de governança. Tenen dues fotografies de dos extrems de la península ibèrica. En el primer, ca, en el primer cas, de casa meva, de Galícia, del nord, i en el segon cas, d'Andalusia, eh, de, de la serrania de Ronda, a Andalusia. Si aquests paisatges són com són, avui és gràcies a una història, però és també a gràcies, o malgrat, si volen, l'aplicació de determinades polítiques comunitàries. En el cas català no em detenc perquè el director general ja ho ha presentat, el... El programa de desenvolupament rural de 2014-2020 no ha dit res, però jo les últimes notícies que tinc és que s'hauria d'estar aprovant precisament aquest, aquest mes de març, o sigui que hem d'estar a la vora de que s'aprovi. Doncs el que, aquests 800 milions d'euros del que, dels que parlava abans eh, haurien de intentar doncs, seguir quatre reptes estratègics que ell ja ha definit que són els joves, la innovació, l'economia i l'ocupació i el canvi climàtic mitjançant quinze mesures que a priori estan pressupostades no?, en aquest programa. En definitiva, els reptes potser d'aquestes polítiques de desenvolupament rural seria la integració de les polítiques i dels de les programes a de les diferents escales amb això s'aconseguiria reforçar una nova institu institucionalitat i, i, i un major compromís polític que consolidaria el mecanisme de la participació, promoria i fomentaria la innovació i per això doncs, simplificaria o hauria de simplificar els procediments de gestió, de finançament i de control, generant un model de territori on l'ordenació, la planificació i la innovació fossin elements destacats. Al cap i a la fi s'hauria de millorar la, la, monitorització no, de, de, de integrada dels sistemes territorials o com a mínim que tot lligui amb tot, que de vegades eh, sembla que no sigui així, eh, s'hauria de clarificar el vincle entre el món rural i el món urbà, eh, es parla molt del vincle, però n'hi ha nombroses eh, tensions habitualment i el resultat haurien de ser uns territoris, eh, doncs integradors, complexos, multifuncionats, eh, multifuncionals, cohesionats i si volem, en aquesta nova paraula que gairebé ja ha substituït a sostenibles, doncs resilients. Com a conclusió, molt ràpida, doncs, dir que la política de desenvolupament rural ha anat evolucionant de manera paral·lela al concepte de ruralitat, s'ha intentat eh, adaptar pas per pas, eh, dir que els territoris que segurament que han progressat més han estat capaços de generar novetat, eh, de generar noves eh, institucionalitats, i el meu entendre perquè funcioni aquest desenvolupament rural, doncs eh, probablement hauria de, de, de coincidir al mateix temps, per una banda, fortes inversions públiques en, en infraestructures i serveis, per altra, el manteniment de les funcions tradicionals, també la millora en el teixit productiu, la creació d'aquest capital social basat en la connectivitat i, i, i en la col·laboració intra e interregional. Uh, la optimització dels sistemes de gestió i de, de governança a, a diferents escales, el manteniment d'un medi ambient adient i aquest, aquesta jo crec que és una de les mancances potser de, de, llegint un el reglament europeu, la congruència identitària. O sigui, crec que una part uh, no sé si important, però sí una, una part eh, uh, que podríem quantificar de les, dim-ne dels problemes amb, els, amb el medi rural moltes vegades tenen a veure amb aquestes incongruències identitàries que es produeixen. Bé, amb el llistat de totes les comunicacions que teníem previstes, que no seran totes perquè falta un dels comunicants, eh, eh, tanco la, la meva intervenció i anirem donant pas a cadascuna de, de les persones, dels comunicants que podran venir aquí i exposar-nos, recordin en 10 minuts doncs la, el seu treball i les seves experiències. Eh, moltes gràcies per la seva atenció. Bon dia. Ara sí. Bé, intentaré anar el més ràpidament possible. A veure, aquesta comunicació me la vaig plantejar una mica, eh, tot i que era un tema que ja amb la meva feina d'arquitecte que havia fet algun planejament, allò que t'hi vas trobant amb determinades situacions que et fan pensar, però una mica eh, me la vaig acabar de plantejar amb dos casos concrets de, de l'estiu passat, del 2014, una és una masia que estava a Sant Jaume de Llierca, a la Garrotxa, va ser enderrocada a conseqüència del desenvolupament d'un planejament d'un polígon industrial. I l'altra, que és aquesta altra, a Pont de Molins, també se vol desenvolupar un altre polígon industrial, en aquest cas encara està en tramitació, i en aquest cas es planteja doncs, convertir aquesta masia en un equipament, però la persona que hi viu doncs, també també haurà de marxar. No? Llavors una mica el el tema és, eh, què passa eh, quan hi ha creixement urbà, desenvolupament urbà, entenent per això tant el creixement de la ciutat, eh, entenent que es refereix sobretot a, a la ciutat complexa, a la ciutat residencial, complexa terciària de de tallers. També incloc aquí, naturalment, el desenvolupament de polígons industrials, que solen ser grans peces una mica apartades d'aquests nuclis urbans i el desenvolupament de grans infraestructures, tant de comunicacions eh, viàries, ferroviàries, com també d'infraestructures elèctriques o infraestructures energètiques. Vale? Llavors, eh, davant de, de tot aquest creixement, què passa? Amb... Esclar, tot, tot això sí, eh, se superposa en un, en un entorn que ja estava organitzat d'alguna manera, que era l'entorn agrari. no?, i què passa doncs, quan, quan la lògica urbana es va expandint? Què passa amb, amb les masies o amb, amb l'organització territorial? Em volia plantejar això i bé, doncs, a treure unes conclusions, mirar què passava, doncs, a arribar a determinar quines eren les millors opcions, quines situacions s'havien donat. Bé, el, el treball està en els inicis, aquí el, el que puc presentar només és eh, l'anàlisi, o sigui, bé, la primera part, que seria l'anàlisi de com està actualment la situació a l'entorn del lloc que vaig triar per començar, que és, que és Figueres, eh, per, per comoditat, perquè ho tenia a més a mà. Eh, bé, eh, Figueres no, no es veu massa, però està en el Aquesta és la ciutat de Figueres, envoltada d'unes quantes carreteres per tot arreu. Passem aquí. Està situada al centre de, bueno, a prop del mar, uns 20 km del mar, en una zona on conflueixen la plana agrícola empordanesa, que tradicionalment ha estat bastant rica i bastant, amb bastant producció agrària, i una part doncs, més calcària de turons que comença a enfilar-se, que es coneix com la Garriga d'Empordà i que això doncs, és més sec i no, no ha estat tan ric. Aquí. Aviam... Aquí tindríem el, el Pla General de Figueres de l'any 83, vigent encara, s'està refent en aquest moment. Veuríem una mica com les infraestructures que estaven previstes o que ja hi havia en aquell moment. L'autopista a Ponent, la Nacional 2 a Llevant i la via del tren, bàsicament. Si anem aquí a la situació actual, s'han doncs, previst moltes més infraestructures. Eh, inclús s'ha previst eh, la modificació del traçat de l'autopista, la Nacional 2 desdoblar-la, convertir-la en autovia, hi ha una segona línia de tren que és la línia del, del TGV, pensem que en aquí també conflueix eh, el que seria l'eix Pirinenc ve a aquí, per la banda de Ponent i per la banda de Llevant doncs, hi ha la connexió amb la costa, que també és bastant important. És un dels corredors de mercaderies més importants de la península ibèrica, la ciutat queda aquí al mig i volia veure què ha passat doncs, en els masos a l'entorn d'aquesta ciutat i dels pobles propers. Eh, tots els pobles propers a Figueres eren molt petits, eren totalment agrícoles fins fa poc i s'han vist afectats doncs, per aquest creixement de polígons industrials i d'infraestructures. Si sí, tornen aquí, aquí veuríem uns planos històrics. Ja, històricament hi podríem parlar de dos elements, en aquest cas, el castell de Sant Ferran del segle XVIII, que ja va fer doncs, que hi hagués una zona d'exclusió de construccions al voltant de la fortalesa i que eh, comencessin a aparèixer ordenances d'enderroc de construccions que estaven en un determinat perímetre. O sigui que ja, al segle XVIII es van començar a enderrocar o a voler enderrocar algunes coses. A principis del segle XIX, durant el segle XIX, durant els eixamples que hi van a ben a Figueres, doncs, també les noves ordenacions de carrers van anar enderrocant alguna, algun mas, alguna cosa que podia estar proper a la ciutat. I així s'ha seguit fins a, diguem, els anys, els creixements ja moderns dels anys 60, 70, 80 i els actuals. Aquí, aquí tindríem un resum de totes aquestes infraestructures projectades. O sigui, aquesta és l'autopista actual, es vol canviar el traçat, segurament això no es farà mai, però aquí està. Aquí hi ha l'altra, la Nacional 2, la via del tren convencional i la nova via del tren també a Ponent. O sigui, més tots els enllaços, Estic completament envoltat. M'he dedicat a mirar els masos que hi havia al voltant de Figueres, això seria una mica el resum del, del que he trobat. Eh, bueno, aquests són alguns dels masos, bueno, com, com poden veure. Alguns són declarats bé pel planejament actual. Bé, volia dir també, eh, l'únic pla especial de Figueres i els set municipis més propers, l'únic pla especial del patrimoni és el de Figueres. En aquests moments hi ha quatre masos protegits, més un que s'hi va afegir posteriorment degut a la pressió ciutadana, d'una quarantena de cases de pagès o cases rurals que, que hi ha per, pels entorns només de Figueres. Els altres municipis eh, només tenen un precatàleg en els seus poms respectius que bàsicament protegeix l'església, si hi ha un castell, alguna casa i, i poca cosa més. O sigui, no hi ha protecció apenes de, de masos els plans de Masies d'aquests vuit municipis, eh, Figueres més set municipis de l'entorn, n'hi ha tres d'aprovats de vuit i, i un quart que està en tramitació. Eh, bueno, el, després a les conclusions ja... ja eh, bueno, doncs aquests serien... Figueres, a part de la ciutat de Figueres, té dos nuclis rurals annexats que aquests sí que s'han conservat bastant bé el seu caràcter agrícola. Bueno, he de dir que al marge de, de l'ús o del destí del, de l'edifici en si, totes les terres que, que he anat veient sí que estan treballades, eh? però no vol dir que, que se segueixi visquent en, el, en els masos. Bé, aquí tindríem alguns exemples en el cas de diferents masos de Figueres. Alguns són becil, altres estan en ruïnes. Aviam, veiem una mica el resum que m'he trobat jo, que estaria aquí. De 41 masos, de 44, tres no... Apareix la toponímia però en algun lloc, però no, no els he pogut localitzar. Dels 41 que queden, doncs dos enderrocats, un en ruïnes, set en mal estat, 31 més o menys o restaurats o que s'hi viu o que, que es fan servir, encara que potser el seu estat no és òptim, però bueno, és utilitzable. I d'aquests 41, doncs, 8 protegits, cinc protegits pel catàleg d'edificis de Figueres i tres més que es volen protegir amb el nou pou. Llavors, eh, simplement eh, un exemple, del, això és un lloc al sud de Figueres, estan a la confluència entre tres d'aquests municipis propers, o sigui que ja ha... era com el límit d'aquests tres municipis, un lloc conegut com el Pont del Príncep, al costat d'un de, dels rius que hi ha per la zona, Allà hi havia un veïnat i ara s s anat, era un veïnat situat en, un, en una cruïlla de carreteres. però les carreteres han anat canviant i bé eh, totes aquestes cases eh, doncs estan quedant realment eh, al, al costat d'una gran rotonda, al costat d'aquest viaducte que és del tren, i aquest és una mica el futur que, que vas veient a tot el que està a l'entorn de les carreteres. No? Com a conclusió, conclusions inicials després d'aquest primer treball de camp. A Figueres m'he trobat que gairebé no hi ha masos que hagin quedat inclosos dins de la trama urbana, o bé perquè es van enderrocar els que estaven pròxims al castell, o bé perquè amb els eixamples del segle XIX van anar enderrocant-se també. Només darrerament eh, hi ha hagut una mica de consciència i amb alguns masos que havien quedat a la perifèria o en alguna bossa urbanitzable que havia quedat per allà al mig, en un cas eh, la pressió ciutadana va fer que, que es conservés l'edifici que havia d'anar a terra dins d'un pla parcial, va fer que es conservés, que se reordenés el pla parcial, que s'agafés aquest mas com a punt de, de referència, és, és una de les construccions més antigues de Figueres, però mm, això ja fa temps que està aprovat, aquest pla, pla parcial, i el Mas doncs, està allà esperant. Hi vivia gent, la gent doncs, va haver de marxar, contents que no l'enderroquessin, però ha passat a ser un equipament sense ús i sense estar rehabilitat des de fa 4, 5, 6 anys eh, esperant a veure què en fem. Llavors, eh, una altra cosa és que en aquest entorn, que hem dir que hi ha una plana i una zona de garriga, evidentment, hi ha molts més masos a la zona de plana. A la, a la zona de garriga n'hi ha molt menys. Això és esperable. També eh, com a característiques d'aquestes cases o masos, m'he trobat que és un, un lloc on hi ha una gran majoria de masos del segle XIX' de dir, eh? no, són bastant moderns fins i tot eh, durant el segle XX s'han seguit construint i fins i tot n'hi ha alguns que estan bastant bé tot i que són moderns i que podrien constituir una tipologia contemporània de mas. Eh, en aquests dos poblets anexats a Figueres, aquí sí que n'hi ha que es conserven masos del segle XVII o XVIII, aquí sí, perquè s'ha mantingut bastant, eh? però la resta no. Eh... llavors són uns masos que tenen... Alguns tenen xiprer utilitzat com a tanca, que és un, una, una, zona molt, una, una cosa molt característica de les zones que serveix per, com a protecció contra el vent i també pot servir com a protecció contra vistes desagradables. I després una altra cosa que podem sorprès és que també hi ha uns quants masos que tenen avingudes de plàtans per arribar fins a la porta. No? una altra cosa que també s'observa amb alguns és que tens a la casa del segle XVIII o XIX i al costat una casa moderna, eh? com, o sigui, una mena mas doble, i que a vegades agafen un nom com ara Mas Genís i Mas Genís Nou, formant part de la mateixa finca. I, i també altres masos que han quedat entre dels polígons industrials i que la reconversió que han fet és una mica passar a ser bueno, no, no la casa principal, però tenir algun cobert o tenir algun annex que ja forma part de, de, les, de les naus industrials o, de, o, o, comercials que, que hi ha en aquesta zona. Això pel que fa a la descripció. Després, aviam, una mica... El, hi ha un problema de toponímia, ja és bastant caòtica, la cartografia no ajuda, ni la d'abans ni la d'ara, els plans especials, doncs, només els o sigui, plans especials n'hi ha molt pocs i recullen molt pocs masos. Els plans de masies n'hi ha fets potser a la meitat o menys i només recullen el que està en el sol no urbanitzable, de manera que són una bona eina però no donen informació de tot el que està en, en sol no urbanitzable. Recullen. No, te donen, no te donen informació del que està en el sol urbanitzable ni en el sol urbà, que també seria bastant interessant com a mínim tenir la informació i llavors doncs, una mica aquests reptes que hi ha amb, les infraestructures i amb els polígons industrials. Moltes gràcies. Bé, la meva comunicació eh, parla d'un un petit estudi, unes petites reflexions des d'un territori que jo dic de frontera, val? i que a partir d'aquesta visió intento fer una reflexió més global, més general i unes propostes també més generals i globals. Seré esquemàtic, disculpeu-me, i utilitzaré algunes cites doncs, per, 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 per apoyar-me, recolzar-me amb altres autors. El territori sobre el qual faig aquesta mirada és un territori en el centre geogràfic de Catalunya i és un territori buit, terra de ningú, un territori antigament de frontera i que avui ho segueixen, les fronteres de la delimitació provincial, dels corregiments, dels antics districtes parroquials, dels districtes notarials, és a dir, un territori en el qual sempre és el darrere de moltes coses i no se sap com abordar justament en aquest territori eh, que està caracteritzat per aquesta, aquesta absència eh, a tots nivells, a mi em sembla extremadament modern, eh, el paper de les masies i de l'edificació aïllada de tota mena, però fonamentalment la que s'origina doncs, en els segles VIII, IX, X, etc., és la que, des del meu punt de vista i el punt de vista de, de, de determinats autors, dona sentit, dona identitat, vertebra, estructura i, per tant, eh, crea un tarannà, una manera de viure, una manera de resistir, una manera d'estar, diguem que és el que a mi em sembla que li dona aquesta aquesta fesomia, no? això impregna el paisatge, això impregna, impregna diríem, tot. És aquí, una, ja volia parlar no? d'aquesta relació entre l'edificació masia com parròquia, com església, com castell, eh, etc, com masoveria, eh, aquesta edificació aïllada, no? que és justament la que dona sentit, des del meu punt de vista, en l'estructura profunda del paisatge i en el propi territori. Aquest territori de frontera eh, eh l'ha definit força bé, des del meu punt de vista, doncs, per exemple, Xavier Oliveres, eh quan parla de la metageografia de Catalunya i i i explica eh, el cas de la Catalunya Central, no, de la regió de la Catalunya Central, les seves reflexions sobre aquest espai, eh, que no sap com classificar, perquè doncs, totes les cultures administratives que hi ha sobre aquest territori, doncs, no aconsegueixen d'una manera fàcil definir-lo, Doncs, definir doncs eh, són aplicables justament en aquest territori més petit que és del qual on jo treballo, diria, no? entre la serra de Pinós o la serra de per posar-hi alguns, alguns, alguns eh, àmbits allò físics. Eh, aquest territori es caracteritza, s'ha caracteritzat històricament pels assentaments dispersos. No? Robert Ventós explica que eh, Europa desenvolupa des del segle VIII un model social d'estructura disseminada, de senyors feudals, hisendes, masos, monestirs i més tard ciutats burgeses autònomes. Diu que l'origen de les idees d'independència i de llibertat cal anar les a buscar doncs, en la multiplicitat i la dispersió d'aquest model d'implantació i que també d'aquest model, model es derivaria l'individualisme europeu que després es codifica com a sistema democràtic. Dic això perquè m'ha fet pensar no?, aquesta fundària, d'aquesta estructura sobre el territori que acaba, doncs, potser creant, eh, donant sentit als valors més fons de la cultura europea. Un territori que es vertebra a partir d'aquesta xarxa que es produeix en aquest moment i que Josep Fontana, en altres cites, doncs, parla de que durant la repoblació de les terres, durant l'edat mitjana, els pobles diables, en pesos per la fam, anaven guanyant nous camps sobre les Garrigues i els Inàs en la zona de frontera. Una, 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 una tasca d'expansió dels cultius eh, que seria realitzada conjuntament pels camperols que ja hi residien i pels nouvinguts. Aviat, des del segle XI, apareixeran o reapareixeran una sèrie de trets que han caracteritzat la història agrària de Catalunya fins al segle XIX es refereix diríem, als censos, es refereix als, als, a les parceries, eh? Eh, i acaba dient que eh, en aquest mateix temps doncs, els comtes restablien les esglésies i fundaven monestirs, i que serien a la vegada els elements vertebradors d'aquesta nova societat i serien els centres de cultura. És a dir, ens trobem en aquests moments en què aquesta estructura colonitzadora fundacional d'aquest territori doncs és la que ha Uh, s'ha conservat fins ara en aquest territori, diríem, uh, uh, buit i sense una, uns dominis, diríem, o unes centralitats a les quals s'hi ha escrits. Avui aquest territori uh, té dues característiques fonamentals, permeteu-me l'esquematisme. Un, un, és un recurs, un recurs molt important pel país, i el meu punt de vista és que aquest recurs està focalitzat sobre els boscos, no tant sobre l'agricultura, que és molt difícil de fer anar amb un territori ondulat, muntanyós, etc., sinó sobre els boscos. No m'extendré a la virtut dels boscos, diríem. No? I, segurament, pel seu valor patrimonial, per tota mena de recursos, interès històric, artístic, arquitectònic, cultural i social, que per mi, doncs el fan, eh, el podríem denominar sota l'escripció de territori museu, no tant un museu ubicat com equipament sobre un territori, no tant un centre d'interpretació, sinó que el propi territori té aquestes característiques de territori museu. Si avancem un pas més i si ens focalitzem en les masies, avui en relació a l'evolució i el pas del temps de la crisi agrària que hi ha hagut des del segle XIX fins ara, què ha passat amb les masies i construccions rurals. Per mi hi ha tres qüestions. Una, algunes pervivències que s'han mantingut, quines serien? Manteniment d'unes certes característiques del paisatge. El paisatge està relativament intacte, les seves variacions lògiques, la pervivència de l'estructura de les propietats de les finques, l'història de l'Areu, etcètera, doncs ha, ha seguit fins ara, finques grans, 300-350 hectàrees, i pervivència, per tant, de les masies grans, nuclis de cada finca. Unes pervivències, tot i la crisi. Importància, però, quantitativa de les desaparicions, que han afectat fonamentalment els masos petits, crec jo, i les masoveries sovint un mas petit ha sigut una masoveria, etc. No ens hi detenem des del segle XVIII fins ara. El pes de la crisi, no d'ara, sinó ja des del segle XIX, eh, des del meu punt de vista s'ha focalitzat sobre aquestes masies petites, aquests, aquestes masoveries, i per tant la mimba de població ha sigut deguda eh, fonamentalment en aquestes desaparicions. Després veureu que proposo justament un pla que em semblaria fonamental, d'habitatge per recuperar aquests masos, tota vegada que són les estructures més senzilles i més fàcils per evitar avui una família senzilla sense ser la família típica agrària doncs, dels segles passats. Tercer element de canvis o de, de, de caracterització del moment. Han aparegut unes iniciatives noves eh, que són canvis sobre l'ús de les masies i el territori. Eh, les... Utilització, la reutilització de les masies com a turisme rural, és evident, i l'aparició de nous pobladors doncs, que han, han volgut desplaçar-se a viure i a produir des d'aquest medi. Aquestes novetats, des del meu punt de vista, tenen una influència mínima sobre el conjunt diríem, del problema que estem parlant. Un quart element és la mimba de població que es produeix ja en un àmbit molt despoblat, i, per tant, amb un pes polític i d'influència social molt petit, i aquesta és una de les seves fableses importants. I, finalment, un cinquè punt que voldria destacar, que és que apareix la masia eh, com a monument eh, dintre de la cultura que apareix nova en aquests darrers anys de la conservació del patrimoni rural. Antoni González doncs l'arquitecte doncs es parla eh, d'aquest element, com altra gent diu que avui la masia ha esdevingut monument i encara que eh, eh o també a partir de què hi ha la conseqüència que l'arquitectura agrícola és avui a casa nostra, a casa nostra un paradigma d'aquest nou concepte de patrimoni arquitectònic i de la seva problemàtica, la prematura caducitat funcional i material, sovint abandonament degut a les transformacions profundes del teixit productiu, econòmic i social. Quines han sigut en aquest, en aquest àmbit les intervencions públiques sobre el territori? Jo vinc a dir, eh, i això és una crítica, diríem, no? Les, unes polítiques de desconfiança, unes polítiques tuteladores, unes polítiques sancionadores, unes polítiques que s'han manllevat d'aquelles que s'han aplicat a l'espai urbà, a la cultura urbana i mecànicament, sabem les distàncies, s'apliquen, s'han aplicat sobre aquest territori. Per tant, ens trobem amb una multiplicitat d'instruments, plans generals, normes homicidiaris, unitats de paisatges, plans desplaçats de protecció, catàlegs de masies, catalogacions patrimonials, becils, ordres d'execució subsidiària, etc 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 que fan com una pluja, diríem, sancionadora, protectora, amb piles de fitxes que són, des del meu punt de vista, totalment inoperants. Permeteu-me l'exageració. També apareixen una, una multiplicitat de gens sense coordinació sobre aquest territori. Què cal fer, doncs, Bé, eixos d'aquesta proposta? Cal unes intervencions que vagin més enllà de la protecció singularitzada del monument masia, del monument aïllat, de l'arquitectura aïllada. Cal fer unes intervencions sobre el medi i el paisatge que justament han incorporat aquesta arquitectura en observança estricta del sentit històric d'aquesta relació entre medi i arquitectura sobre els seus constructors. Ramon Ripoll, per exemple, arquitecte, doncs ens parla de... Eh, actualment tothom parla del dret d'adaptar la vida de les masies a les noves necessitats, però gairebé ningú no recorda que aquest dret ha d'anar acompanyat del deure de preservar el sentit profund de l'esperit que les va originar o bé un, sentit, cal un sentit de paisatge agrícola basat en la coexistència jurídica, econòmica i social entre treball i territori. Segon eix de, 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 de propostes, polítiques de foment i proactives que incloguin la protecció de l'arquitectura i la seva conservació dins d'una visió de, i plantejament del territori actiu. No ens calen més instruments protectius, legalístics i cada vegada més sofisticats. Ens calen avui un altre tipus d'instruments proactius de foment que ajudin a tots els que intervenen i fonamentalment els que estan en el territori a poder viure d'allà i, per tant, a poder mantenir en condicions el seu patrimoni. Què cal fer per desglossar-ho una mica més, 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 més menut? primer de tot, una llei electoral. Una llei electoral amb districtes i circunscripcions en la qual el diputat fos el del lloc. Avui aquests llocs no els defensa ningú, políticament. No hi ha manera que hi hagi un diputat que l'hagi elegit directament la gent que viu allà, que és un territori feble, és un territori despoblat i, per tant, sense influència. Una manera seria una nova llei electoral que no hi ha manera que la facin, en la qual el diputat se'l pogués anar a veure, se sapigués on viu i tingués de retir comptes a la gent que l'ha votat. Segon pas. Ja estem fora de temps, oi? Bé, doncs, pleguem i ja està. Gràcies. Moltes, moltes gràcies a, a l'organització per, per deixar-nos participar en aquesta jornada. Jo volia, volia començar una mica fent un, una, una, mica de, de crítica a les eines de gestió que hi ha actualment a, a l'abast dels territoris per dinamitzar les, les proteccions i, les, i la manera d'actuar sobre les masies. Però començaré fent una mica un repàs històric d'on som i de, i de qui sóc. L'any 1914, l'any passat va fer 100 anys, Enric Prat de la Riba va encomanar a l'Institut d'Estudis Catalans, igual amb alguna sala com, com aquesta, amb la qual cosa a mi em suposa una especial, una especial emoció personal, va encomanar a l'Institut d'Estudis Catalans que fes una memòria per com protegir els monuments en cas que es tingués que actuar amb, amb unes estructures d'estat que després van arribar en, en època de la mans de la de la Mancomunitat. Prat de la Riba en en aquells moments l'Institut d'Estudis Catalans en la memòria deia que aquest futur servei de de protecció de monuments, que es deia Servei de Catalogació i Conservació de Monuments, havia de facilitar els estudis històric-arqueològics, havia de preparar les lleis protectores que evitin l'exportació i publicar amb reproduccions gràfiques l'inventari de l'art català. Això pel que fa a la catalogació dels monuments. L'any 1000, aquest és el, el decret en el qual, fent cas a l'Institut d'Estudis Catalans, es crea el servei com a corporació, que dins de la corporació provincial va actuar també en tot l'àmbit català dintre de la Mancomunitat de Catalunya. L'any 1915, el primer director d'aquest servei, eh, creat el 1914, en Geroni Martorell, en la seva memòria doncs, pel seu concurs com a, cap de, com a cap de servei, explicava que la catalogació té un, un capítol a part. I aquest capítol, per ell, l'objecte de la catalogació és doble, d'ordre científic i d'ordre fiscal. El primer, tal com diu ell, per constituir una guia segura, un arxiu de dades fidedignes, valiosíssim per als estudiosos, acompanyat sempre per una fotografia, i el segon constitueix el millor registre de les obres d'art existents. En la seva memòria i en els treballs que ell va començar a desenvolupar eh, com a cap de servei, explica que, com, com s'ha d'anar actuant per anar confeccionant aquestes fitxes, i de fet agafa com a model aquelles primeres fitxes de l'Institut d'Estudis Catalans que quan acaba ell el seu, el seu, la seva direcció del servei amb, amb la seva mort l'any 1951 aquell llegat d'unes poques fitxes s'acaben transformant en 48.520 fitxes d'identificació de monuments, entre elles masies. L'any 54, Camil Pallàs és el següent director del servei, que continua amb la tasca de catalogació en el catàleg monumental de la província de Barcelona, i llegeixo textualment, eh, on l'objectiu final era en recoger en forma sistemàtica i pormenorizada tota la riquesa històrico-artística des del punt de vista arquitectònic, pictòric, escultòric, arqueològic e inclús paisagístic. Així, doncs, es va passar d'aquelles 48.520 fitxes a gairebé 67.000 l'any 1975. Camil Pallàs va deixar el, el, de ser cap de servei l'any 1978 i l'any 1981, ja en època democràtica, Antoni González, amb una nova visió també de, de l'ajut que havia de prestar el servei a, als ajuntaments, als municipis, no per això deixa i oblida la feina de catalogació feta anteriorment sinó que continua amb la redacció de l'inventari d'immobles d'interès arquitectònic de propietat municipal, que amb un total de 2.000 fitxes donen peu a posteriorment poder redactar i oferir als municipis uns inventaris de patrimoni. Aquí en teniu un, un, un dels exemples que servien per a la identificació de cadascun dels béns als municipis per la seva, per la seva possible gestió. Actualment, aquest inventari d'immobles de, de, de patrimoni arquitectònic de propietat municipal s'està actualitzant i els, els inventaris, o i, i inventaris de masies o d'altres béns han passat a ser plans especials de protecció de patrimoni i plans especials de, de masies, que és els que us volia detallar una mica quina és l'òptica que des del servei utilitzem per fer aquests documents. En els catàlegs de Masies, tot i ser un document molt, molt lligat a l'urbanisme i al desenvolupament urbà que, el, que regeix la llei, la llei del sol, nosaltres ens marquem com a objectius doncs, els que estan aquí indicats. Una protecció física i que determini els mecanismes d'intervenció a totes les masies, cases rurals seleccionades. Disposar d'un PEM, d'un pla especial de masies, dona seguretat jurídica per clarificar quins són els seus usos. Això, aquest PEM, s'ha d'ajustar doncs, a la legislació vigent, que bàsicament és la llei, la llei d'urbanisme de Catalunya. Però a, al servei intentem incidir en el mètode de treball també per assolir aquests objectius finals, però des d'una mirada més àmplia. El mètode de treball passa per un treball de camp, inicialment, amb un recorregut del territori, una observació organolèptica, una descripció dels elements, una anàlisi de la informació, fotografia, aixecament de croquis, plànols, etc. I una recerca documental. Des del servei, tot i que la llei d'urbanisme no exigeix una recerca documental sobre els, cadascun dels béns que es volen prot protegir o que es volen, o, o se'n vol no protegir, perdoneu, que es vol dictaminar quin és el seu possible ús en el futur, perquè aquest és l'objectiu dels plans especials de Masies, des del servei entenem que el valor històric hi ja ha de ser present i ha de ser, a més a més, no només present, sinó eh, també eh, bàsic. Els, el mètode de treball doncs, ens dona lloc a una classificació i aquesta classificació parteix d'uns valors. Un valor arquitectònic, tipologies edificatòries, que aquests sí que coincideixen amb els plans especials de protecció de patrimoni, un valor històric, i èpoques històriques, etc., que de defineixen quin és el moment històric de, la, de cadascun dels elements. Aquí hi ha una mica l'explicació d'aquests dos, dos termes però que en aquests punts ja no tenim la referència de la llei d'urbanisme com a tal, que no l'hem d'oblidar perquè el, el document va adreçat al, al planejament urbanístic, sinó que tenim la referència del patrimoni, de la llei de patrimoni cultural català. Perquè entenem que nosaltres, des de la visió nostra del patrimoni per la preservació, dels valors més enllà dels arquitectònics, hem de poder-los poder tenir en compte. Per altra banda, hi ha també els valors artístics, valors mediambientals i valors socials. que en aquest cas, els valors artístics, doncs serien a més d'un valor històric, són aquests que es poden associar a una corrent estilística i que poden formar part d'una època en la que fins i tot aquest territori s'hagi pogut desenvolupar d'una determinada manera. Tornem a fer referència a la llei de patrimoni Cultural català. El valor mediambiental i paisatgístic, aquests també en els plans especials de protecció de patrimoni l'incorporem, però ja no en, en relació a la llei de, de, de patrimoni cultural català, sinó la, a la llei de protecció, gestió i ordenació paisatgística, el que per tots nosaltres és més conegut com a catàlegs, cartes de paisatge i, i, i catàlegs de paisatge, on identifiquem des d'un punt de vista històric, però també des d'un punt de vista paisatgístic i des d'un punt de vista de la valoració social que això té, quin és l'entorn d'aquest mas, l'entorn d'aquest edifici i com s ha evolucionat aquest entorn. I, per acabar, els valors socials. Entenent que un edifici té un valor social per allò que representa a la societat. I a la societat pot ser que li representi perquè és una, una ermita a la qual s'hi fa una, una plec, o pot ser perquè és un, un mas que realment està en una activitat agrària està en una activitat agrària incorporada en un territori que desenvolupa aquell paisatge i conforma aquell paisatge del territori i que segurament potser és aquest valor social més enllà del valor arquitectònic o històric el que s'ha d'acabar preservant o posant sobre la taula. Les dinàmiques dels processos de, de redacció d'aquests plans especials i catàlegs doncs, són reunions periòdiques amb els agents del, del lloc sempre de, de costat amb, amb l'Ajuntament. L'equip redactor, això és importantíssim, que pugui incorporar les 3-4 facetes que hem comentat anteriorment. Un arquitecte, pel tema de la llei d'urbanisme, lògicament, pel tema constructiu, pel tema arquitectònic, un historiador o historiador de l'art, pel tema eh, històric i històrico-artístic, un medi i passatgista que ens ajudi a comprendre l'evolució del paisatge, com està conformat i com hi s'interactua amb els paisatges del costat. I l'arqueòleg, en bàsic, perquè eh, molts d'aquests eh, masos, com s'ha dit anteriorment, són conformadors del territori des d'èpoques molt remotes i poden donar lloc a, a àrees d'expectativa arqueològica que s'han de determinar. Estic acabant. D'aquests treballs ens sorgeix un quadre resum en aquest quadre resum que aquí us he exposat un dels que hem lliurat darrerament, que és el de, el de Sitges, hi ha una mica les dades generals, on està col·locat aquest, aquest, aquest B, com s'hi arriba, quina és la seva de dominació, les unitats, les, les UTMs, les dades urbanístiques actuals i les dades urbanístiques també que se'ns demana, quin increment de, de creixement pot tenir, quin nombre d'habitatges pot tenir, seguint sempre la legislació urbanística, que és allò que regula els plans espacials de Masies, amb una imatge gràfica i una, uh, un croquis per la identificació ràpida d'aquest quadre resum. Uh, us, us ensenyaré un exemple d'una de les fitxes, uh, és aquesta que us he assenyalat, que es diu Can Girona del Camí, que és del de, municipi de Sitges, que més enllà de la particularitat, el, la fitxa, com podeu veure, a banda d'unes dades generals, localització, dades cadastrals, règim urbanístic, proteccions vigents, descripció del bé, eh, estat de conservació i definició de cadascun dels cossos, que és el que ens demana el catàleg de Masies a, a l'USO, per dir-ho d'una manera, la determinació dels volums recuperables i no recuperables, els entorns, definició, si hi ha bassa, si no hi ha bassa, etc. i la documentació gràfica amb on es plasma aquesta descripció i que després donarà lloc a la normativa, hi ha una informació complementària molt important que en aquest cas, també us haig de dir que he agafat un cas paradigmàtic, hi ha una informació històrica importantíssima, una bibliografia sobre l'element el, molt gran i que ens ha de permetre arribar a un camp d'observacions que digui fins i tot quines propostes des de la protecció del patrimoni, des de la protecció del patrimoni però vista en aquest àmbit de mires ampli, arquitectònic, històric i sentimental, que són els tres valors amb els quals el servei sempre ha definit l'apropament a un monument, el sentimental, el simbòlic, sociològic, de més, pot tenir aquesta, aquesta masia en concret. I, per exemple, les conclusions en aquest cas és la conservar l'embigat i el sistema tradicional de construcció, es recomana l'ús d'energies alternatives i renovables i després totes les masies i cases rurals tindran una àrea inscrita d'un radi de 50 metres des del set de la masia original com a àrea expectativa arqueològica. Això en aquest cas perquè ho diem? Perquè la documentació escrita ens ha portat a poder dir això. Res més. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i espero haver-me adequat al temps. Moltes gràcies. Bon dia a eh, més que de l'evolució de les polítiques de desenvolupament rural europees, parlarem de, de com aquestes polítiques han evolucionat, diguéssim, en, en aquest eh, proper període al qual doncs, eh, comencem ara, del 2014 al 2020, i per tant, doncs, eh, aquest instrument, que són les polítiques de desenvolupament rural europees que es configuren a través dels programes de desenvolupament rural, doncs com s'adapten i, i, i com promocionen també l'activitat econòmica a l'entorn de les masies. Aquest no és el PowerPoint. Crec que he posat un que no toca. És el que diu, el de sota. El que tens a sota d'aquest. Ara. A sota, a sota d'aquest. PDR. Sota, PDR. PDR, posa. A sota d'aquest, a sota del que diu món agrari. Aquest. aquest perfecte. Molt bé. Doncs, eh, bé, la masia, com, com, evidentment, com és evident, doncs sempre ha estat lligada a la producció agrària, a la ramadera i a la forestal. Eh, cal destacar, evidentment, el seu valor patrimonial propi de les pròpies masies, evidentment, però també el de la seva activitat, el valor de la seva activitat en el manteniment del mosaic agroforestal que configura i dels beneficis ambientals que, que comporta. Però, evidentment, doncs, eh, també, malgrat que continuï lligada amb aquesta activitat eh, agropecuària i en menor mesura segurament a la forestal, doncs, també ha diversificat els seus usos eh, en altres activitats complementàries, com pot ser el turisme, la restauració, l'esport, l'educació... I, per tant, doncs cada cop es va configurant eh, més al voltant d'aquesta activitat econòmica, a eh, intentar promoure aquesta activitat econòmica en el món rural. Com deia, doncs, eh, tenim l'instrument de les polítiques de desenvolupament rural europees per donar, doncs, eh suport eh amb amb aquesta activitat, amb aquesta promoció de l'activitat econòmica en el món rural i això és el que eh breument us explicaré. El marc europeu, molt ràpidament, el marc europeu es configura dintre del que és la política de fons estructurals i de la política agrària comunitària. Per tant, en aquest nou període, doncs, eh, tot el que fa referència a fons de desenvolupament rural del segon pilar de la PAC eh, ja només, no només és eh, política agrària comunitària, entra també en el paquet dels fons estructurals d'inversió de la Unió Europea i, per tant, ha d'estar en complementarietat i en coherència amb la resta de fons estructurals que tenim, Fons Social Europeu, FEDER, Fons Europeu Marítim de la Pesca, etc. S'estructura amb sis prioritats essencials que formen part del propi Reglament de Desenvolupament Rural de la Unió Europea i, per tant, aquestes sis prioritats són molt importants perquè ja ens donen doncs, aquesta guia de què és per la Comissió Europea, en aquest cas, doncs, més important en quant al desenvolupament rural europeu. La transferència dels coneixements i la innovació és la primera prioritat. La segona és la de la viabilitat i la competitivitat del sector agrari. La tercera és l'organització de la cadena de distribució d'aliments i la gestió dels riscos. La quarta, la restauració i el manteniment i millora d'ecosistemes agrícoles i forestals. La cinquena, l'eficiència dels recursos i l'adaptació al canvi climàtic. I, per últim, el desenvolupament econòmic en les zones rurals com a sisena prioritat. L'estructura del Fons de Desenvolupament Rural doncs, eh, és amb aquestes sis prioritats, que alhora doncs, cadascuna d'elles es desglosen amb alguns eh, focus àrea, i el resultat és que és un paquet de 20 mesures, 20 mesures eh, de suport que cada eh, regió doncs, configuren els seus programes de desenvolupament rural aquelles mesures doncs, que s'adapten millor a les seves necessitats, a les seves eh, a la seva estratègia que acaba configurant els programes de desenvolupament rural i, per tant, el que ofereix el Reglament de Desenvolupament Rural és aquest menú de 20 mesures que donen resposta a aquestes prioritats que es comentava. Amb tres objectius transversals molt clars que, que estan en el reglament i que cal donar resposta de manera transversal en totes les operacions que es configurin, que és el de la innovació, el del medi ambient i el del canvi climàtic. Són tres elements que hi ha que tindre en compte en la programació de qualsevol de les mesures de desenvolupament rural. Hem vist eh, molt breument quin és el marc europeu. Això es tradueix en els programes de desenvolupament rural de cadascuna de les regions. I eh, a nivell de Catalunya doncs, tenim el, el programa de desenvolupament rural de Catalunya que s'ha basat en una estratègia amb quatre grans àrees que evidentment doncs, es despleguen amb les mesures que després es despleguen, però que l'estratègia cal tindre a la present per entendre també quines són les mesures finalment seleccionades per donar suport a aquesta activitat econòmica en zones rurals. La primera àrea és la dels joves, la d'establir polítiques específiques per als joves que fomentin el seu arrelament en els territoris i, per tant, ja no parlem només de primera instal·lació de joves en explotacions agràries, sinó de donar suport, un suport més ampli als joves que estan doncs, a, a davant d'explotacions agràries com també en altres tipus d'actuacions en el medi rural. Una altra gran àrea és la de l'economia i l'ocupació, de fomentar tota la reactivació econòmica possible doncs, eh, en, totes, en tots els sectors, en l'agrari, en l'agroalimentari, en el forestal i en les zones rurals. La innovació és una altra gran eh, àrea per estimular la innovació i la transferència de coneixements en el sector agroalimentari i, per últim, també el del canvi climàtic, que ja esmentàvem que era un dels elements transversals pròpiament, igual que el de la innovació, del propi reglament, però també a nivell d'estratègia doncs, es considera molt important promoure totes aquelles accions dirigides a mitigar el tema del canvi climàtic i a promoure doncs, models que siguin més sostenibles, que fomentin pràctiques més sostenibles de les explotacions agràries. L'estructura final eh, té aquesta distribució del, del programa de desenvolupament rural per sectors, aquí es pot veure doncs, més la, la importància relativa de cada bloc, eh, ajuts al sector agrari directament, per tant, explotacions agràries configuren un 60% del pressupost del PDR, indirectament al sector agrari també doncs, a través d'infraestructures, de camins rurals, de regadius, de coneixements i innovació també per al sector agroalimentari i agrari eh, i també pels, per la promoció dels productes de qualitat hi hauria un 11% també del programa, un 13% dedicat també doncs, al sector forestal i el de la biodiversitat, un 9% al sector agroalimentari i per últim tindríem un 8% a població rural a través del que són els programes, eh, de, els programes líder. Per, eh, per concretar eh, les eines molt ràpidament, doncs, tenim diferents models d'implementació en el programa de desenvolupament rural. Eh, un d'ells, i el que doncs, engloba aquest 60% que va al sector agrari, que comentava, és el contracte global d'explotació, que engloba totes aquelles actuacions que van dirigides a explotacions agràries, <coughs> tant des de <coughs> perdó, la millora de la competitivitat de les explotacions agràries com la primera instal·lació com tot el, el paquet d'ajuts agroambientals i d'indemnitzacions compensatòries també en zones amb limitacions naturals i la diversificació agrària que va molt lligada doncs, també al a que comentàvem de la diversificació a, que s'ha dut a terme en moltes masies cap a altres a, usos, no? com pot ser el del turisme que comentàvem a banda del que és contracte global d'explotació i que és directament per a explotacions agràries, també hi hauria tot el tema de promoció de circuits curts, que també es posa en marxa a través del nou programa de desenvolupament rural i eh, fora del que seria l'actuació la, més agrària, doncs, també tenim tot l'apartat forestal de gestió forestal sostenible en zones forestals. I l'altre gran paquet que volia doncs, esmentar eh, ràpidament doncs, era el del desenvolupament local participatiu, eh, el que seria pròpiament el líder, com sabeu aquí es tracta doncs de que els territoris siguin els que decideixin quines són les seves estratègies de desenvolupament local, quins són doncs els els projectes que que volen tirar endavant en base a aquestes estratègies i per tant això també forma una part molt important del líder i de donar suport doncs a aquesta a aquesta diversificació en el món rural que comentàvem, no? en el líder hem previst que pugui ser multifons, això vol dir doncs, que no només rebi fons del que seria el segon pilar de la PAC, del FEADER, sinó que també els pugui rebre doncs, de FEDER, en aquest cas, que també està previst, i de fons europeu i marítim de la pesca, en les zones que, que sigui evident. després hem definit un concepte de ruralitat més ampli de territori líder de manera doncs, que en aquest nou període tindrem el 72% del territori inclòs en territori rural més rural i per tant dintre de l'àmbit de gestió del líder, un 72% del territori que en el qual s'engloba el 10% de la població i a través, eh, com deia del líder, serà la manera doncs, de que aquests territoris puguin, terme, puguin dur a terme les seves estratègies de de desenvolupament local a través pròpiament de les operacions d'implementació de les estratègies i també dels propis projectes de cooperació entre els grups d'acció local. I ja breument, per, per acabar, doncs, eh, evidentment, eh, en la comunicació doncs, eh, hi haurà més casos més extesos, però doncs, perquè tingueu una, una visió, doncs, eh, dos exemples de contracte global d'explotació. El primer, Cala doncs, Ferretina, és una explotació agrària a Ibars de la Noguera, doncs, que ha han ha marcat, doncs, a, a, a part de l'explotació agrària, doncs, té la, la, l'actuació de turisme rural, també incorporada, eh, juntament amb el Parc de les Olors, que també doncs, fa doncs, que que eh, ja no hi hagi només eh, l'interès per al tema del turisme rural, sinó que intenta doncs, posar en marxa moltes altres actuacions al voltant de, de la Masia. Tenim també Sant la Reula, de, de la zona de la Seu d'Urgell, al, al costat de la Seu d'Urgell, de les Valls d'Aguilar on una explotació de producció de llet només doncs, va posar en marxa també un obrador per eh, utilitzar-lo com a formatgeria i també l'elaboració de iogurts artesans amb malmedades, amb una sala pedagògica també dintre de la masia per poder doncs, atendre escoles i altres visites de desenvolupament rural, per donar també doncs, el que dèiem exemples de, de millorar l'activitat econòmica i ja per acabar dos casos també de líder, un, el de Mas Vinyoles, a Sant Pere de Torelló, és un pol d'innovació per, de ser la residència familiar, doncs, eh, hi ha gestió agrària forestal de la pròpia finca i també és un centre rural d'empreses, eh, on els valors més importants són els de la sostenibilitat medioambiental i energètica, també a través d'una doncs, caldera que hi ha de biomassa forestal, i Masarrèvol, en la zona de Falset, que és un allotjament que va molt més enllà del que seria un allotjament eh, rural, és un producte turístic eh, propi, amb serveis de, de fisioterapeuta, amb vinoteràpia, passejos per la vinya, eh, xerrades al voltant de, de la taula sobre diversos temes que també organitzen i, per tant, doncs, eh, com veiem, doncs, eh, a través d'aquestes eines de les polítiques de desenvolupament rural estem fent doncs, que incrementin els diferents usos en, al, al voltant de les masies i que es promogui doncs, aquest desenvolupament econòmic al voltant de, dels territoris rurals. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura. Anem màxim el temps, perquè anem gràcies. molt tard. en principi, jo treballo en els serveis tècnics de la Unió de Pagesos amb temes de, de política territorial i és des d'aquest punt de vista que, que plantegem la, la comunicació. intentaré no repetir coses que ja s'han dit i que segurament també es diran més endavant, però per situar una mica el tema sí que voldria doncs, eh, començar dient el que ja sabem, diem que la masia neix i durant molts segles es manté com a, eh, com a centre de, la, de, les explotacions agràries, per tant, com a centre de la producció agropecuària, que és fins al segle XIX que manté viu aquest, aquest ús i durant el segle XX és quan hi ha el declivi i, i l'abandonament de les zones rurals i el, i el canvi d'ús, o sigui, l'abandonament, la pèrdua moltes vegades de, de patrimoni de les, de les masies i abandonament també de les explotacions agràries i, per tant, de l'entorn agrari conreat. A finals del segle XX eh, comença a haver-hi un interès doncs, per, per donar nous usos a les masies, un dels que agafa més força i promogut també pel, pel desenvolupament rural és el, de, és el del turisme, el turisme rural, i a partir d'aquí apareix una dicotomia, que és si aquest turisme rural està lligat a les explotacions agràries o no ho està, sinó que, que senzillament fa servir la masia com a, com a centre, com a, com a acollidor d'aquest ús, però no té res a veure amb l'explotació agrària del voltant. Això queda reflexat en la normativa de turisme rural, on es distingeix el que són les cases de pagès o establiments d'agroturisme, que són aquells que el titular o el pagès professional obté les rendes agràries i ofereix al visitant poder conèixer les tasques de les activitats agràries. I l'altra modalitat, quan parlem de masies aïllades, eh, parlem eh, són els allotjaments rurals doncs que eh, eh s'ofereix un allotjament sense cap mena de relació amb l'explotació agrària de, eh, del voltant aquest és un l'ús del turisme del turisme rural és potser el que més, més volada té o més, amb més força s'ha anat implantant, però n'hi han d'altres i així mateix la llei d'urbanisme doncs, ho reflecteix en, en, els usos que es permeten en les masies i en l'última modificació que amplia els usos i permet també el de part de, de, de l'allotjament turístic, doncs permet el de usos artístics, artesanals, etcètera. A partir d'aquí se'ns se presenta la dicotomia de què passa quan un ús eh, que s'implanta en una masia que havia estat concebuda diguem, com a centre d'una explotació agrària, per tant, amb un conjunt de terres al seu voltant que havien de ser conreades, què passa quan l'ús d'aquesta masia es deslliga totalment de l'ús agrari del voltant. Aquí, en principi, eh, pot no passar res, pot senzillament la terra continuar conreada doncs, per altres explotacions agràries de, del voltant, no? que, que agafin la terra, la rendin i la conreïn, per tant, pot no passar res, pot passar que l'explotació agrària sigui abandonada i quedin terres cermes, diguem, que no es conreïn, com que no són necessàries per l'ús de la masia, doncs els, els explotadors d'aquests usos no tenen, no tenen cap interès en el seu manteniment com a activitat agrària o pot passar que es vagi donant una transformació en les terres del voltant. És a dir, l'ús de la masia pot necessitar altres, altres terres al voltant que vagin que hi, hagi, que hi vagi havent un canvi en, en l'ús agrari per passar a tenir altres, altres destinacions. Aquí el problema, des del nostre punt de vista, ve en el cas que en el cas de la convivència d'aquests dos usos, és a dir, de l'ús agrari de l'entorn i de l'ús que se'n faci de la masia. Hi ha una... ha sortit, va sortir a la premsa les anècdotes, aquelles anècdotes doncs, de, de les vaques, de l'escallot de les vaques que molesta a la gent que està a les, a les masies, als allotjaments rurals, els purins i bé, i altres... El, el soroll del tractor quan surt a llaurar, tot això pot es poden donar conflictes, però més enllà d'això, que seria que ho podíem deixar en les categories de l'anècdota, sí que passem, sí que ens trobem en què s'ha regulat durant aquests últims anys hi ha hagut molta nova normativa, molt nou planejament municipal que s'ha revisat i que s'ha fet nou i aquí sí que ens hem trobat amb normatives que eh, oblidaven o deixaven en, en un segon terme eh, l'explotació agrària per passar a regular amb major èmfasi doncs, als valors paisatgístics que s'han dit abans aquí també, que poden tenir les masies i el sol no urbanitzable. És aquí on a nosaltres ens planteja la dicotomia i parlem doncs, amb, amb coneixement de causa, no? amb haver vist eh, regulacions on, on això passava, el, que, el, que, el sector que hi ha sortit perdent clarament és el sector ramader, on molts planejaments urbanístics, tot i que s'hagi complert la normativa mediambiental i sectorial prevista, doncs eh, els, els planejaments municipals tendien a demanar que s'eliminés eh, l'activitat ramadera del sol, del sol no urbanitzable dels municipis. I hi ha altres, hi ha altres normatives, n'hi ha una que per sort no s'ha arribat a aprovar mai, però que plantejava el fet que per canviar, per, per poder canviar el conreu, això és una, en una zona del Penedès, per poder canviar el conreu d'una explotació s'havia de mantenir el 60% de la finca amb la vinya, cosa que, evidentment, doncs, agrícolament no té, no té cap sentit. Val? Llavors, el plantejament és aquest, i ja les conclusions, diguem, és dir, eh, és important que es puguin desenvolupar usos a les masies per conservar el patrimoni rural, per mantenir la població activa, per mantenir l'equilibri territorial, però quan es, quan es faci, quan així sigui, fem-ho eh, de manera que no oblidem els entorns agraris on se situen les masies, on, on són diguem, la, la, la matriu pels quals van ser concebudes i, per tant, que les normatives eh, siguin adequades per compatibilitzar eh, aquests, aquestes dues vessants de l'entorn rural i que, a més a més, entren, entren en, en força actualment. Moltes gràcies, Montserrat. Doncs eh, donem pas, llavors, a, o, o anem a començar la darrera part d'aquesta jornada eh, matinal. En aquest cas eh, comencem el debat i, i, i demano llavors a, als integrants de, de l'anomenada del que hem anomenat fila zero, doncs que, que ens facin un cop de mà no? en, en acabar-li de donar en aquest, en aquest tema doncs, el, el, ne a tota la dimensió. No? Eh, tenim amb nosaltres a, a la Eva García i, i Balaguer, de la consultora Gap Recursos, que és la directora de l'avaluació a posteriori del programa de desenvolupament rural de Catalunya 2007 i eh, 2013. També tenim en, en Josep Montaseny i Dorda, que és tècnic de, de territori de l'àrea de territori i sostenibilitat de la Diputació de Barcelona. I eh, tenim també en, en Jordi Vilalta eh, i Mora, que és el gerent del Consorci de Desenvolupament eh, Rural eh, de, la, de la Catalunya Central. Eh, si us sembla bé, Eva, si, si vol, vols eh, començar tu i, i comentar-nos algunes coses al, al respecte. Bé, moltes gràcies, Tom, i gràcies a tots els que heu presentat les comunicacions. Ha sigut interessant, amb aquesta visió una mica complementària. Jo des de la meva aportació una mica de, de treballar amb les polítiques europees i de veure sobre el terreny els impactes, no? que després la, Unió Europea com, quan dona aquests fons també el que sempre demana és i quins resultats teniu. No? I a vegades s'ha doncs, eh, bueno, doncs és, eh, de fer un seguiment i, un, i unes valoracions de coses que al millor són intangibles o que són... Eh, són valors afegits que són difícils de, de quantificar però que hi hem d'estar molt a sobre perquè, això és la base de que realment eh, després hi hagin resultats. No? Jo el que voldria dir o plantejar, no? jo crec que aquí tant l'exposició de què, del paper històric de la, de la masia com, com el què, què és el futur d'aquesta masia, no? clarament encaixa amb el, nou, amb el nou, com hem vist, amb la nova política Eh, europea, que està preocupada per, per, per mantenir aquesta identitat, aquest model europeu, i al mateix temps de, de, que hi hagi una activitat, una, una, un manteniment del territori, però que, que, que l'activitat que hi hagi sigui conscient d'aquesta eh, xarxa que, que es crea i aquest, eh, aquesta gestió del territori mantenint uns recursos ambientals no? i el que ens diu, bueno, uns recursos de paisatge, sí, però uns recursos vius, no?, el que es tracta és que puguem tenir un paisatge viu i per això l'activitat agrària, aquest mosaic d'intervenció que ha sigut històricament la, la masia no? amb diferents factors, la ramaderia, els boscos, l'agricultura, aquesta autosuficiència, sembla que ara sigui ja el nou model que ens estan demanant, no? més respectuosos amb el, amb el amb el medi que sigui més autosuficient i que, que vagin a models més sostenibles. No? Aquí jo crec, penso que clar, encaixaria perfectament. Eh, el que podem dir també és que, bueno, eh, ho explicarà després, em sembla, però clar, vist el que hem vist necessitem unes polítiques eh, flexibles, això ho dona el líder, l'eix líder sembla que és el que és més, més adaptat a això, que fomenta la participació, hauríem de fer més, més èmfasi en aquesta participació, que, aquesta estratègia que ara és l'oportunitat de, de refer les estratègies, que sigui una estratègia més dinàmica. Aquests programes són una mica llargs. La conjuntura ha canviat molt en aquests, temps, en aquests últims anys. Hem de ser flexibles. Llavors vol dir que aquesta estratègia poder caldria que es, actualitzant també per veure realment les necessitats en el territori i veure, com deia al principi, si els impactes que busquem o els resultats que busquem els estem donant, no esperar només al final. No? I, no sé, una cosa com a pregunta, eh, jo posaria a la Laura o a la gent, pagesos, ja veieu com que a través de la cooperació, per exemple, s'han desenvolupat aquestes línies. En concret, la masia podria ser un de, de de, de dels aspectes a fomentar i, i de quina manera ho, ho, veieu que, que, que aquesta multifuncionalitat que sempre es reclama i que és la que volem arribar, doncs, doncs, realment amb, aquest, amb la coordinació de les polítiques es pugui arribar. A veure, ara. Moltes gràcies, Eva. Eh, Josep. Moltes gràcies eh, jo començo a ser una mica provocador. Eh, heu vist una cosa més il·lògica, més ridícula, que una masia rodejada de polins industrials, encaixada allà dins, l'han preservat perquè no s'atrevien a enfrontar-se doncs, amb la gent que defensa el patrimoni i llavors la deixen allà sense ni la dignitat de deixar un espai, un espai agrícola ni res, no? un espai agrícola, un espai, un jardí. I això ara ha bastants, bastants llocs o més ridícul que posar en les rotondes la maquinària agrícola, els premses, els trulls, És com diu l'Andreu Vila, un tècnic em diu que el poble posa els trulls i, la maquinària agrícola a l'entrada del municipi marxa corrents que vol dir que s'està esfotzant això ja. No? Doncs, i, això és patrimoni. I per tant aquí hi ha d'haver-hi una actuació, també s'ha de dir que això no, que això no. O conserva les coses dignament o no cal conservar-les per preservar determinades, determinades actuacions. Potser es preocupa molt tirar una masia a terra, però en canvi no es preocupa el sol agrícola que s'hi perd. I és més fàcil agafar una masia i portar-la 50 metres més cap allà, pedra a pedra, que crear sol agrícola. Per això m'agrada la carta de Patrimoni Agrari de, la, de Baeza, que la van aprovar el 2011, de a partir de la Universitat de Granada, perquè ells diuen molt clarament el patrimoni agrari disposa d'un caràcter holístic, integrador derivat del seu element constitutiu principal que s'ha dit aquí, que és l'activitat agrària. I si no es defensa l'activitat agrària, vol dir que tota la gent que esteu dedicats al patrimoni heu de defensar, i en les fitxes d'aquestes que jo treballo la Diputació, però aquí parlo com jo, a la Diputació s'ha de parlar del seu entorn, del seu entorn agrari, l'activitat que hi ha, que es fa, perquè té sentit, si no, no té sentit, és... és eh, Resoldre consciències d'algú que no s'atreveix a tirar una masia perquè llavors no té el poble en contra. Eh? per tant, això crec que sense sol no té massa sentit. Però és clar, quina activitat agrària, qualsevol activitat agrària? Evidentment no. I llavors entrem en un altre, un altre tema. Aquest, aquest matí s'ha dit que havíem passat de la revolució de la mecànica, de la mecanització, a la revolució de la química i, la i, ara estem a la revolució de la biologia. No, estem a la revolució de l'alimentació, que també ha sortit aquí. El que ens preocupa a tots i que preocupa al món és l'alimentació des d'aquells que estan comprant terres i menjar tot el món perquè els preocupa l'alimentació a els que estem parlant d'agricultura de proximitat, els que estem parlant de sobirania alimentària, de seguretat alimentària, de mobilitat d'aliments, de canvi climàtic. I això planteja un tipus d'agricultura diferent, que potser la innovació, evidentment no tothom, és llaurar amb burro, potser sí, per què no? Avui també s'ha dit això, per què no? I per tant, cal replantejar, tot això forma part de, tot forma part del patrimoni aquest agrari que, que plantegem, no? I això ens porta a dir parlem de producte, parlem d'aliments. Si parlem de producte hem de parlar de quilos, tonelades, etc. Si parlem de producte estem parlant de persones. Vol dir que hem d'incorporar la relació camp-ciutat. I la relació camp-ciutat què és el que l'uneix? El paisatge? Home, si sí, la gent el va veure. L'alimentació? Perquè cada dia s'han de menjar. I hi ha països que estan fent eh, Londres, o pla perquè la gent no menja producte fresc. Però aquí a Catalunya tampoc en mengen, hi ha 300.000 persones que no mengen pràcticament, o molt malament. Però és un problema que s'està plantejant. Doncs aquest tema també és un tema patrimonial, perquè va lligat tot, eh, tot aquest tema. En què ens uneix? Això vol dir que ens hem de retrobar com i ciutat. No, perquè retrobar-se vol dir dos amics que es troben, s'abracen, van un cafè i se'n van. Ens hem de reconnectar i, per tant, hem de fer plantejaments urbans i rurals, ai, urbans i ciutats, conjuntament amb un mateix projecte, amb, una, amb projectes agrourbans, agrosocials, etc. ja s'ha parlat avui, ens hem una mica d'aquestes coses. I per tant, tot això forma part del patrimoni, però el patrimoni en si mateix no té sentit. És arreglar consciències d'algú. El patrimoni va unit a la, a la, raó que el porta a ser, i la raó és l'activitat de graia. Perquè que, si no, es, ens passa que anem conservant conceptes petites que al final acaben caient, però no hi ha l'activitat que és l'element el principal i a més és el que ens uneix ciutat i camp, que és el menjar. Moltes gràcies també, Josep. Jordi. Bé, jo us explicaré una mica, com que hem parlat del desenvolupament rural, no? que és principalment la tasca que fem des del, des del nostre consorci, nosaltres gestionem el que és el programa d'ajuts líder en un territori molt extens, que està format pel Solsonès, Segarra, una part de la Noia, i una part del Bages, per tant una zona eminentment relacionada amb el món de la masia, que set a set és i serà l'estructura bàsica. Ah, bueno, un, un territori completament relacionat amb el món de, de la masia. En el cas concret, que conec més, no? que és el Solsonès des de fa uns anys s'han anat aplicant les polítiques de desenvolupament rural perquè aquest món de la masia no, no desaparegui i se li doni continuïtat. Les masies van tindre el seu creixement, la seva esplendor, la seva decadència i van quedar en un moment on els territoris, pel tema de la reindustrialització, de marxar cap a les ciutats, es van anar perdent tot el que era la vida i la producció agrària en aquests territoris. Van quedar les grans masies, les grans cases que van poder subsistir. Diuen que l'agricultura sempre ha estat en crisi no tan muntanya com la que tenim ara, però sempre han anat aguantant. Doncs bé, es va en la comarca decidir aprofitar el desenvolupament rural, els fons que hi havia, per coses tan bàsiques com de dir, les, les masies eren autosuficients, la gent es anava a buscar l'aigua, es anava a buscar la llenya, es anava a buscar els materials i es cultivaven els camps al costat de casa, però això va desaparèixer. Doncs des del món polític i de la gent del territori van decidir que els fons europeus havien d'anar per l'abastament d'aigua, per tant hi ha una xarxa, una mancomunitat d'aigua que dona abastament a pràcticament totes les màquies del Solsonès, per tant tu pots anar i obrir l'aixeta, l'electrificació, que avui en dia ens sona una cosa molt llunyana, però s'ha acabat d'electrificar una zona fa un parell d'anys al nord de la comarca, això és també per poder i viure, els camins principals, no és el mateix tenir un camí de terra principal que un asfaltat per, la, per poder viure, portar els nens a l'escola, els avis, el transport de mercaderies, totes aquestes polítiques dels anys 80, 90, són les que es van treballar i que ens han permès la base de que ara encara la masia hi sigui consistent. I amb els programes líder de desenvolupament rural el que s'ha aconseguit és diversificar el que és l'activitat econòmica. L'agricultura té un pes molt important, la ramaderia, el sector forestal, que també ara està passant èpoques dolentes, però el que s'ha aconseguit amb programes com el líder és que aquests petits productors, petits industrials, serveis, turisme rural puguin subsistir en la comarca, puguin créixer i facin aquest equilibri. És una comarca amb 14.000 habitants, per tant, amb una densitat de població molt baixa i que hi ha gent que s'ha anat espavilant, com han de l'àrea metropolitana en aquesta època, però allà també s'ha fet creació de formatxeries, de serveis, de turisme rural, de complements. Amb això nosaltres considerem que ha estat una aportació molt important. En aquest període hem destinat, quasi acabarem certificant uns 5 milions d'euros amb ajuts a petits a petites empreses que han desenvolupat projectes en aquesta època de crisi. Per tant, és el teixit que aguanta. Creiem que les polítiques de desenvolupament rural que s'han pogut fer i les que podrem fer són bàsiques perquè es mantingui aquest equilibri i que al final la masia simbòlicament no caigui, sinó que al final vagi creixent com sempre ha fet. I també volia comentar una cosa, que sí, les subvencions també a vegades es critiquen, que diu són diners per fer una cosa, però no. També el que nosaltres hi creiem moltíssim, perquè és un treball amb la gent del territori, és tot el tema dels projectes de cooperació conjuntament. Hem desenvolupat el projecte Masies més sostenibles des del nostre consorci, que en veieu una exposició dels nostres treballs i de la tasca des de fa uns quatre anys, per incentivar aquesta autosostenibilitat, aquesta autosuficiència de les masies, que torni a ser un aspecte que es treballi, que s'aprofiti la biomassa, que s'aprofiti l'aigua, el que es feia fa uns anys amb els mètodes moderns que tenim. També hem treballat projectes com Odisseu, que és per fomentar el retorn dels joves en el territori. Sabem que és un col·lectiu que està molt castigat actualment, doncs bé, el que s'intenta amb aquestes polítiques també és aquesta incentivació. Energia i forès, per tot el tema de l'aprofitament de la biomassa, ja sigui per usos públics o usos privats. Responsabilitat social i empresarial, per millorar el que és la gestió de l'empresa. Això són conceptes que es venen de les grans corporacions. Nosaltres ho hem aplicat a petits productors, a petits empresaris que amb això el que fan és millorar la seva gestió, la seva comunicació, el seu tema ambiental. Són petites eines que ajuden a desenvolupament rural i per tant poder viure en la masia i de la masia. I almenys això és el que creiem, crec que els 11 grups que serem ara grups líder a nivell de Catalunya per fomentar això de que no es perdi aquest món rural i que pugui continuar el seu desenvolupament. Doncs moltes gràcies també, Jordi. Eh, hem, hem aconseguit gairebé equilibrar eh, el, el, retras inicial i ens queden, inclús ens queden cinc minuts. No? Cinc minuts per si algú vol fer eh, alguna pregunta, el, fer algun aclariment, algun comentari eh, a, a la sala. Endavant. Sí. No, jo voldria defensar les masies que s'abandonen. I les masies que s'abandonen, eh, no es poden donar ajuts. El que s'ha de fer és un sistema que és global, igual que l'agricultura està lligada amb la ciutat, doncs cal pensar també que el nostre món no sigui tan desigual, que hi hagi més justícia, que no hi hagi tanta tant diners que es desvien per fer aves, eh, tanta corrupció, perquè queda claríssim que les masies abandonades, les finestres se'n van, els fils elèctrics els roben, eh, si tens una bomba al pou se l'emporten, si per casualitat has deixat una eina en una cabana eh, també se l'emporten, per tant l'únic que, que, que hi ha és reequilibrar una mica el sistema que tenim, perquè si no ja podem gastar diners amb les masies, a part que si tenim pocs diners, què fem? Els gastem en les masies? Els gastem en ensenyament? gastem en sanitat? No podem posar un mosso d'esquadra darrere cada masia i, i potser sí que el que s'ha de pensar és, és tornar a tenir un sistema més equilibrat per aquestes masies que s'abandonen. I després un ha fet una intervenció dient una altra vegada el sistema electoral que s'hauria de canviar amb parlamentaris que, que fossin persones. Queda clar, els parlamentaris han d'estar més a prop dels que tu vols manar, però no, no tornem a fer que hi hagi un pagès de la província de Barcelona que amb l'altre que té l'altre cantó de, que és de la província de Lleida, ell, el seu vot val dues vegades menys que el de Lleida. I no diem si es posa de puntetes i mira Rioja i val deu vegades més. I és un pagès d'un poble rural que està a la província de Barcelona. Per tant, un home, un vot, no tornem amb històries d'aquestes. I no tornem amb, amb àrees, com passa a Anglaterra, que resulta que sempre guanyen els partits o el laborista o, o el conservador. I el Partit Liberal pot tenir més vots que qualsevol d'ells i quedar-se sempre el segon i no sortir elegit. Vull dir, no jugar amb el tema rural, amb el tema de les votacions. Gràcies. Aquí n'hi havia una altra paraula demanada. Sí, bé, jo, jo volia aclarir, sobretot arrel de la intervenció del meu company de la, de la Diputació de l'Àrea de Territori i Sostenibilitat, que potser hi ha hagut un terme que no, no m'ha quedat clar la meva exposició. Ah, jo, ah, des del servei, en qualsevol cas, en qualsevol cas, defensem la visió polièdrica de, de la masia, del patrimoni, fins i tot, de l'actuació en qualsevol patrimoni o en qualsevol monument. I quan dic polièdrica vull dir des de totes les facetes, i com més facetes millor. Per això jo a la meva exposició volia ser una mica un, un toc d'atenció respecte a la llei d'urbanisme actual i respecte a l'ordenació i l'obligació que tenen els municipis de fer plans especials de masies per definir els seus usos i quins són els seus futurs usos, ampliacions i de més, que no només es miri des d'un punt de vista de l'aprofitament la, econòmic d'una determinada explotació, sinó que es miri, en el meu cas i com a responsable de patrimoni de la Diputació, des d'un punt de vista de patrimoni, però lògicament també des d'un punt de vista de... de des d'un punt de vista agrari, des d'un punt de vista agropecuari, des de tots els punts de vista que conformen la polièdresi que jo crec que té el camp català, que és molt diferent del regadiu, del secà, de, del nord, del sud i del proper a mar i del, i del de muntanya. Només era aquest aclariment. Gràcies. Gràcies. Alguna qüestió més? No? Doncs, eh, llavors eh, donem per per acabada aquesta primera part, aquesta part del matí i els recordo a tots que la sessió de la